El cementeri municipal d'Alzira ha sigut protagonista durant els últims dies per la seva privatització portada a terme fa un any. Des de diferents fronts veïnals i polítics s'han declarat en contra d'aquesta situació, per la qual cosa la Regidoria de Serveis Urbans va sol·licitar un informe jurídic de l'Ajuntament, el qual confirma que la gestió tornarà a ser pública des de finals d'aquest mes de novembre. Així ho ha declarat el regidor de l'àrea responsable de l'Ajuntament d'Alzira, Fernando Pascual, el qual ha aclarit quina era i és la situació del cementeri municipal i les accions que s'han hagut de portar a terme tenint en compte les decisions que s'han pres des del seu partit. Informar de que el que se diu privatització ja portàvem un any que el cementeri estava privatitzat, per dir-ho d'alguna manera, en quant a servicis d'enterrament, servicis de restos i també incineració de restos no humans. Per tant, el que anàvem a fer era continuar en la mateixa línia que portàvem ja, com te dia, fa un any, i ampliant el que era el servei integral del cementeri, que portava el que era la neteja i també portava el que és el manteniment de xocoletes obres, de carpinteria, fontaneria i albañileria, que això venia fent-ho personal municipal. Bueno, pues a partir d'ahí el Partit Socialista, d'alguna forma, pues, li diu al seu regidor, que sóc jo, que tirem arrere, que no està d'acord el Partit Socialista en continuar en la privatització i que siguin els treballadors municipals, com han sigut sempre, és que continuen fent aquest servici a través d'una bolsa genèrica que n'hi ha creat en l'Ajuntament. Com no pot ser d'una altra manera, pues, el regidor és disciplinat, acata la decisió del seu partit i immediatament hem posat en marxa els mecanismes per a paralitzar la licitació, renunciar a ella i ja hem donat les instruccions perquè el Departament de Personal contracte ja d'aquesta bolsa genèrica que s'ha creat personal perquè vagi a l'Ajuntament i que siga aquest personal el que a partir de quan acabe l'empresa que té l'adjudicació, que crec que és el 21 o el 22 d'aquest mes, i a partir d'ahir ja els treballadors municipals seran els responsables de la gestió dels enterraments, els restos i la incineració del cementeri i també de lo que és la neteja. Per tant, continuem en el camí de millorar el servici i això és el que esperem des de l'Ajuntament d'Alzira i en especial des de la Regidoria de Serveis Urbans. Pascual ha destacat que el fet que la gestió del cementeri municipal siga pública o privada no afecta en cap mesura a la ciutadania, ja que els serveis que s'ofereixen són els mateixos i s'han desenvolupat amb normalitat.